què et va passar ahir? Em vaig barallar amb l'imbècil de cada dia, el de tercer B. Però ahir va anar bastant més fort, no? Sí, algun dia acabarem malament. I què penses fer-hi? Saps què? Jo quasi que l'ignoro i ja està. I si parles amb ell o li expliques el tema a la tutora? Amb ell és impossible parlar i la tutora no ho entendrà. Hola, pares i mares! Ja tornem a ser a Pares, Fills i Escoles. Ja tornem a ser en aquest programa, en el nostre petit comitè, per parlar una miqueta del món de l'educació. Avui us plantegem un tema un pèl delicat. Avui parlarem de problemes de convivència a l'escola. Problemes de convivència que tot sovint són molt desagradables. Esclar, estem parlant de situacions d'agressions que poden ser verbals, que poden ser psicològiques, que poden ser de caràcter moral, o poden ser lleus, poden ser greus, en definitives, situacions desagradables. Els pares, de vegades, aquestes situacions ni les coneixen perquè les portes de l'escola sovint estan tancades i nosaltres avui el que volem és obrir les portes de l'escola i conèixer una miqueta què està passant a dins. Per això hem convidat a dues persones, des de la característica de l'expert, que són dues persones que en el seu dia a dia treballen força amb aquestes situacions. Per un costat, la senyora Anna Vall. Hola, senyora Anna Vall. Un plaer estar aquí. Benvinguda. La senyora Anna Vall és mediadora i directora del Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya, i també una altra personalitat que tenim aquí, que és el senyor Miquel Pérez. Hola, benvingut. El senyor Miquel Pérez és el coordinador del programa de convivència i mediació escolar, docent des de fa 34 anys, ell és mestre, professor de secundària i també és mediador. Ja sabeu que aquí nosaltres sempre tenim els experts, però també tenim l'altra vessant, que és la vessant dels pares, dels que realment volem sentir-los i aviam quines són les coses que ens poden aportar. Avui ens acompanyen una parella, ell és el senyor Jaume Collado, venen de Viladecavalls, ell és el senyor Jaume Collado, i la seva dona, la Maria José Fernández. Benvinguts, gràcies per estar aquí. Gràcies. Espero que estigueu preparats i amb una bateria llarga de coses que li vulgueu preguntar als nostres experts. La primera pregunta que li farem al senyor Pérez és molt clara. Per què es peguen els nens a l'escola? Per què hi ha aquests problemes a l'escola, senyor Pérez? Jo no crec que hi hagi problemes a l'escola tan greus com de vegades donen als mitjans de comunicació. Jo recordo una trobada de mediadors que vam fer fa uns anys a Tarragona, que vam preguntar quins eren els conflictes que es donaven més a l'escola. I el conflicte que més es donava eren els malentesos, eren els temes de relació. Sí que hi ha baralles, i clar que hi ha insults, i fins i tot hi ha assetjament, maltractament entre iguals, clar que hi ha, però no és tant ni molt menys com volen transveir quan surt a la llum pública. El que passa és que donem molta més importància a aquests petits fets que es donen en casos molt determinats al gran treball que s'està fent en educació, en valors i actituds perquè aquests alumnes no caiguin en això. A més, volia dir una cosa molt important. I tant. S'estem ensenyant als alumnes a gestionar positivament els conflictes. I amb aquesta gestió positiva del conflicte aprenen que sí, que si hi ha una baralla s'han de trobar cara a cara i parlar entre ells, arribar a un acord perquè no es repeteixi la baralla, igual amb l'insult i amb la resta de conflictes. Senyora Vall, això serà més de la seva competència, aquesta pregunta que li faré. Els pares realment tenim eines per incidir en tot el que seria la problemàtica que pot esdevenir dins d'una escola? Sí que en tenim, i van en la línia del que deia en Miquel. O sigui, si a l'escola prenen la gestió constructiva dels conflictes, a casa també han de veure que els conflictes, les discrepàncies entre els pares o entre els familiars també es gestionen de la mateixa manera. Per tant, els pares, quan tenim discrepàncies o diferències, si són petites, les podem d'alguna manera gestionar davant dels nostres fills sempre des del diàleg i des d'aquesta gestió positiva del conflicte. Millor si tenim un conflicte entre nosaltres, una mica més complicat, potser resoldre'l no davant dels nostres fills. I de totes maneres, l'eina bàsica és sentar-se amb el fill, dialogar, parlar-ne i dedicar-li temps. Temps per escoltar amb aquest fill, que ens pugui explicar què li passa. I després la comprensió. La comprensió que sempre diem que és bàsica en la mediació, l'hem de tenir vers el nostre fill. Després potser també podem demanar-li que ell comprengui la nostra actitud com a pare. Tu això que ha passat, com ho has viscut? Què et sembla? Tu com creus que jo com a pare puc reaccionar? Crec que ho tenim molt ben situat. Deixi'm ara que vagi cap a la vessant dels pares, allà amb els pares, si realment vosaltres sou conscients de que, no sé si a l'escola dels vostres fills o a escoles que conegueu, realment hi ha una situació de conflicte, realment hi ha baralles, hi ha una situació en la qual us sentiu incòmoda o fins i tot que tingueu por? Com ho veieu, això? Bé, sí, realment és un tema que preocupa i més sentint que els mitjans de comunicació a vegades treuen els casos més greus, no?
I realment ens fem preguntes de, a veure, com se solucionen normalment aquests casos de conflictes entre iguals, per exemple, o n'hi ha prou amb parlar? Cal unes conseqüències? Quins acords es prenen? Tot això és una miqueta el que suposo que preocupen els pares. Perquè, senyor Pérez, si haguéssim de fer una mica una llista de quins són els motius pels quals dona la sensació de que ara hi hagi aquesta percepció social de que a l'escola, dins de les escoles, dins dels centres educatius, hi ha tota una sèrie de problemàtiques que potser abans no hi eren, quina llista seria aquesta? Home, jo veig 3 punts claríssims. El primer punt és que ha canviat el sistema educatiu. El sistema educatiu de fa 15 anys era un sistema educatiu que arribava a l'EGB i als 14 anys l'alumnat que ja no li agradava l'estudi més memorístic anava a fer una formació professional i aprenia un ofici. Era un altre tipus d'educació. En canvi, ara tenim fins a 16 anys i en alguns casos fins als 18 a tot l'alumnat junt. Això s'ha de gestionar d'una manera diferent. El segon tema, han arribat noves cultures que estan enriquint moltíssim la nostra societat, però que també cal una bona acollida i una bona inclusió en els centres. I el tercer, més preocupant, estem en una societat de canvi, una societat que diem que és líquida, i nosaltres ens hem d'adaptar a aquesta societat. I per tant, una societat en què el món informàtic, el món telemàtic està per sobre, que hi ha tants mòbils, hi ha internet, hi ha tantes xats i temes de comunicació que nosaltres no arribem, fan que siguem uns mestres virtuals amb uns alumnes que estan molt digitalitzats. Queda molt clar. I vosaltres a l'escola dels vostres fills, quan el vostre fill us arriba amb una esgarrapada, de quina manera busqueu l'estratègia, l'eina per saber què ha passat? Aneu directament al centre, parleu amb el vostre fill? Quines són les actuacions que feu en aquest sentit? En primer lloc és parlar amb el nostre fill, que ens expliqui. La veritat és que tampoc ens hem trobat molt, però tampoc els nostres fills... Són conflictius? Hem tingut la gran sort, toco fusta, vull dir, pot ser que demà ara vagi cap a casa i em trobi el meu fill amb un ull de vellut, però què faríem? Jo suposo que és primer parlar amb el nostre fill, la nostra filla, que ens expliqui què ha passat, i després suposo que el següent pas seria anar a l'escola, que ens expliquin com, això en teoria ho hem de saber, el tema aquest que dèieu els experts de la mediació també és un tema que ens agradaria saber una mica, perquè tampoc sabem massa com funciona el tema, qui pot ser el mediador, no? Pot ser un mateix noi del centre, els formeu, hi ha una comissió o... Fem-li la pregunta, senyora Vall, qui ha de mediar en aquestes situacions de conflicte? Bé, hi ha diferents formes de mediar-ho. Si estem parlant de problemes a l'escola, hi ha el que és la mediació d'iguals a iguals, que això el Miquel també us podria explicar molt millor, que és la seva feina, que seria un mateix alumne format en tècniques de mediació, que té cert lideratge en l'entorn de la seva classe, que exerceix com a mediador. Després hi ha altres tipus de problemàtiques en què es veuen implicats també els pares, els professors, i poden actuar també com a mediadors els professors i els pares, perquè també hi ha cursos, com ens pots explicar, Miquel, que van adreçats a pares, a professors, cursos de mediació per aplicar tècniques. Suposo que l'administració això ho té molt baramat. Home, jo diria tres fites importantíssimes. La primera, el programa de mediació escolar. 2001 ja comença i per primera vegada es forma a les 4 grans comunitats que formen el centre. A l'alumnat, a les famílies, al professorat i al PAS a la vegada. Tots reben la mateixa formació. O sigui, la mediació sí que va adreçada a l'alumnat, però les parelles són mixtes. Pot haver un pare i un alumne, un professor i un alumne, o la conserge i l'alumne. O sigui, pot donar-se aquest tipus d'actuació. La segona, el 2003 es va fer una carpeta de convivència on estava explicat els protocols d'actuació en casos de maltractament. A mi no m'agrada la paraula bullying, m'agrada molt més maltractament entre iguals i l'actuació, com fer-la. Per exemple, la mediació no va directament a un bullying. Primer, en un bullying, el que es fa és actuar immediatament i aturar els fets. Actuar sobre la víctima. A la víctima, protecció al màxim i donar que se doni compte que no és culpable de res i se l'ha de recuperar. I la tercera? I ara ve la tercera. La gent creu que la mediació és una sortida fàcil per l'agressor. No és cert. L'agressor, primer, té que atendre a les conseqüències de la seva acció i té que respondre davant del decret de drets i deures com una falta greu. I després, si li fem mediació, seria la cirereta del pastís, allò que posem a sobre perquè hagi una reconciliació i una reparació, que serien les dues finalitats. Però abans, la sanció. Queda clar, tenim situat el tema en aquest primer bloc, anem a veure les conclusions de les coses que hem dit aquí i després tornem amb el segon bloc i amb les coses més pràctiques. Ara venim.
L'escola ha canviat, inclou alumnes fins als 16 anys, incorpora noves cultures i s'ha d'adaptar a un món tecnològic i canviant. De vegades, això genera conflictes. No obstant, té mètodes per gestionar els conflictes que sorgeixen entre joves. Existeixen programes de mediació que els pares hem de conèixer. L'exemple que donem als pares és molt important. Si entre nosaltres hi ha diàleg i comprensió, els nostres fills es comportaran igual. Doncs ja hem vist les conclusions i ara el que voleu, si em permeteu, el que podem fer és donar-vos alguna petita referència d'algun llibre que, en el sentit de bibliografia, us aniria molt bé. Hi ha un especialment que és del Philippe Murier, que és El món no és cap joguina, que és un intent de veure com un nen va creixent i se li va recordant que ell ha de ser sempre una persona, si em permeteu l'expressió, normal. Normal des del punt de vista de no ser una persona supèrbia, una persona que va desmereixent els altres. I en aquest sentit potencia molt el respecte pels altres, per la resta de companys que es trobarà també a l'escola. És una petita recomanació que us feu, que us ho llegiu, que us agradarà molt aquest llibre, a més amb un llenguatge molt amè. Continuem aquí amb aquest segon bloc, perquè ara sí que el que volem és que experts i pares tinguin una mica una batalla dialèctica, això sí, i és el que ja li diem als pares que en qualsevol moment poden preguntar aquelles coses que ja han preparat conjuntament. Quan vulgueu, Jaume, Maria Josep. Una mica enllaçant amb el que dèiem a la primera part, una pregunta que ens agradaria fer als experts és: realment els professors estan preparats, tenen recursos pedagògics per afrontar aquests problemes, aquests conflictes? Per atendre sobretot els alumnes que tenen més dificultats, que normalment són després els que possiblement, perquè la seva autoestima no és suficient, perquè han tingut problemes diversos i no s'han sentit entesos, realment creu que el professorat està preparat per atendre aquests alumnes? Intenta estar preparat, o sigui, s'està fent el possible per part d'ells i estan fent i abocant els moltíssims esforços. A més, amb uns recursos que abans eren impensables. Per exemple, hi ha aules d'acollida, hi ha aules d'atenció a la diversitat. Es fan grups flexibles per l'aprenentatge i atendre aquests alumnes. He dit abans que es tracta l'aprenentatge entre iguals, que aquest aprenentatge entre iguals facilita la interacció i, a més de la millor coneixença, aquell alumne que fins ara realment tenia la seva autoestima per terra, el fet de col·laborar amb un altre, treure un producte que els dos és positiu, li puja moltíssim. Podria dir que s'està totalment innovant. Els programes d'innovació són els que mantenen actualment, podríem dir, l'esforç del professorat. M'agrada molt aquest inici de reflexió, però el que m'agradaria ben bé és anar cap a la senyora Anna Vall, que ella és la que en el seu dia a dia segurament té molta més relació amb els pares i pot estar més en contacte amb ells, a veure quines són les eines, les estratègies que podem fer servir per tal, no sé, potenciar conductes mimètiques, intentar que els fills vegin amb nosaltres, els pares, actuacions que deuen ser les que transmetem en forma de valor. Això vostè, en el seu dia a dia, com ho està vivint? Bé, jo penso dues coses. A veure, els pares són els primers pedagogs, són els que més hores haurien de passar amb els fills, un interès major perquè ell és el teu fill, però no solament els pares. Vivim en una família mediterrània, família àmplia. Són els pares, són els avis, els tiets, els cosins, i més enllà de tot això, jo crec molt en la frase que diu que per educar un nen cal tota una tribu. Per tant, tota la comunitat educativa, de certa manera, no solament són els pares, la família, l'escola, és el senyor que et ven el pa, és el senyor que fas anar el nen a comprar, que si el tracta amb educació, amb respecte, aquell nen viu l'educació i el respecte, i això és el que ell farà. Per tant, penso que responsables de l'educació dels nostres fills, que són el futur de la nostra societat, en som tots. I l'exemple que podem donar com a pares i simplement com a persones que ens trobem a un nen pel carrer, l'hem de donar tots, aquest exemple, tots, i és molt important. Llavors, com a pares, jo penso que en vivim molts de conflictes amb els nostres fills, o els nostres fills tenen conflictes que ens els transmeten, conflictes a vegades simplement perquè hem fet alguna cosa que nosaltres els hem prohibit. Què fem en totes aquestes situacions? Llavors, aquí hi ha una sèrie d'eines que no sé si tinc temps ara d'explicar-les o les podem més o menys enmarcar. Jo, si li sembla, preferiria també escoltar una mica la veu dels pares, en el sentit de dir, vosaltres quines eines, quines estratègies utilitzeu en aquest sentit? Vostès com a mediadors, ara el que deia la senyora Vall, això, no creuen que a la societat actual el tema de les separacions de pares, el tema mimètic de copiar els pares, quin exemple els podem donar? No va tot una mica relacionat, això, en el sentit que potser hi ha més conflictes perquè els nanos veuen que els pares mateixos ja tenen conflictes entre ells, no estem dient tots, no sé quin percentatge hi ha de separats a Catalunya, a Espanya, a Europa,
Però no influeix això, per exemple, no influeix el tema de que les hores d'estar a casa. No hi ha diferència entre un nen que arriba a les 5 a casa i té el pare o la mare allà per estar amb ell, amb un altre que arriba a les 9 al vespre I es fica davant de la televisió? Es fica davant de la televisió o li fa un petó al nen i bona nit i fins demà. Queda clar, jo penso que queda clar. Senyora Vall. Dues coses diferents. Per un cantó, les separacions i els divorcis. No podem negar. En aquest moment, segons les estadístiques, un 50% de les persones que es casen es divorcien. L'any 2006, són les xifres que jo tinc, més de 85.000 nens a Espanya van viure una ruptura a les seves famílies. Per tant, no podem negar aquest fenomen. No entrarem si és bo o és dolent, és una evidència. És diferent. Sí, llavors hem de donar una resposta a aquesta evidència. Llavors, aquests pares i mares que se separen, penso que el que han de fer és separar-se de la forma més racional, tranquil·la possible, perquè se separen i deixen de ser marit i muller, però no deixes mai de ser pare i mare. Per tant, Tot sovint això no acostuma a passar d'aquesta manera. És molt important diferenciar els dos papers, de marit i muller o de pare i mare d'aquelles criatures. I després de la ruptura hauran de continuar ocupant-se, estimant i dedicant temps. Això que deies, Jaume, dedicant temps a aquests fills. Per tant, el que han de procurar perquè els fills vegin aquest exemple és que no poden conviure, però poden fer una ruptura pacífica on aquest nen i aquesta nena no perdin ni el pare ni la mare. I aquest és un gran exemple, perquè si nosaltres als nostres fills els diem quan tinguis un problema amb el teu amiguet, quan tinguis un conflicte, dialoga, parla, procura arribar a pactes, a negociació. Si nosaltres els diem que ells ho facin, però després nosaltres ens esbarallem com el gat i el gos i no sabem parlar-ne, és tremendo, perquè no som coherents. Llavors, quina educació estem donant als nostres fills si la coherència ens manca ja per aquí? Si em permet, i a part de la transmissió de valors, suposo que vosaltres a vegades us heu preguntat de quina manera, independentment de quina és la situació que tingueu a casa, de quina manera podeu col·laborar al centre educatiu dels vostres fills perquè no hi hagin aquests problemes, no només amb els vostres fills, sinó també amb tot el que és el col·lectiu, la comunitat educativa. Us ho heu plantejat alguna vegada, de, no sé, parlar a través del Consell Escolar, dels AMPAs, parlar amb la direcció de l'escola, de com podem ajudar a que això no funcioni bé? Suposem que hi ha les comissions aquestes, les comissions de convivència o les comissions de disciplina, o tenen diversos noms. Sí, però no són òrgans més de gestió interna de l'escola? La participació dels pares, vosaltres, per l'experiència vostra, com a participació de pares, creieu que és una bona manera de canalitzar la resolució dels conflictes? És una manera, no?, de fer uns processos participatius, potser, que és el que estem parlant tota l'estona, comunitat educativa, estem totalment d'acord amb això. I els pares, són bàsics, o sigui que els pares després a casa, doncs, parlin, hi hagi una comunicació i estiguin una miqueta al dia del seu fill, de què fa, de què ha deixat de fer, de quins problemes té a la classe o a l'escola en general. Això és bàsic. I llavors, senyora Vall, al carrer moltes vegades es diu és que s'ha deixat entrar massa els pares a l'escola. Com s'entén? Participar els pares a l'escola, entrar molt els pares a l'escola amb el que serien potser les grans decisions o els òrgans de govern, a través del Consell Escolar i això. Els pares han de ser-hi, no han de ser-hi, fins a quin punt? L'expert és el Miquel, però jo diria que sí que hi han de ser. Estem vivint una societat cada vegada més democràtica, no vertical, sinó que està procurant horitzontalitzar-se. Els pares hi tenen molt a veure, molt a dir, i a més els pares, estic totalment d'acord que s'han d'implicar i han de dedicar hores amb aquests fills, saber què els hi passa, i si alguna cosa falla o no estan a gust, els nens han d'estar en contacte amb l'escola per saber què passa aquest nen, quina vivència té desagradable que li fa sentir-se a disgust. Molt bé. Això és difícil quan torno una mica a això, si el pare no pot anar perquè treballa, perquè ha de pagar la seva hipoteca, o la mare també, si no el pare que va buscar o la mare que va buscar a les 5 el nano, ja veu la cara que fa el nen, ja li pot preguntar com ha anat el dia, vull dir que una mica això, jo dono molta importància al tema aquest de la dedicació, no? El que passa que amb això potser, senyor Pérez, segurament haurien de situar qualitat i temps, no? És a dir, de vegades hi ha pares que hi dediquen moltes hores i potser no ho fan com s'hauria de fer, i al revés, pares que en dediquen molt poc temps però realment els estan donant molts inputs, moltes pautes als seus fills. Això és realment així? Sí, a veure, el tema dels pares, jo soc pare i per tant ara els fills els tinc grans, però... Li prego molta síntesi. Sí, el tema aquest, jo crec que el que fa falta, sobretot, és escoltar-se molt als fills. No aconsellar. Aconsellar està molt bé, però els pares tenim molt la tendència a donar consells, a explicar el que fèiem nosaltres, el que creiem que és bo per nosaltres. Està molt bé, ho hem de dir en alguns moments, però al principi el que hem de fer és escoltar moltíssim. Jo crec que a l'alumne, al noi, al fill, se li ha de preguntar.
Preguntar obertament com li ha anat, què tal estàs, com et trobes, com et sents, el sentiment, les emocions. Has de deixar que les expressi. I a partir d'aquí nosaltres podrem fer una conversa amb ell. Però que tenim la tendència als pares, jo el primer, és que parlem, expliquem, diem la nostra, i el fill va passant i no és això. Són millor 10 minuts en què el fill ens explica a nosaltres que una hora que sigui un diàleg de sords. Veig que la comunicació continua sent la... Sí, jo me l'he agafat de principi i estic en el tema de la comunicació. La clau. Pares, ens queda molt poc temps, però crec que ens queda temps per fer una última aportació, una última pregunta. Sí, a veure, nosaltres ens havíem apuntat aquí una pregunta de que normalment potser conflictes a la sortida de l'escola n'hi ha molts, no? Llavors, fins a quin punt de qui és responsabilitat aquests conflictes que estan fora de l'escola, que no es donen en horari escolar? En 20 segons, eh? Sí. A veure, actualment ja no treballem amb aula-centre, treballem amb aula, centre i entorn. L'entorn és clau. I actualment s'estan fent molts programes de convivència en què intervé des de l'Ajuntament, els educadors socials, el monitor de menjador, el conductor del transport escolar, tota la gent que intervé, perquè tothom educa, ho ha dit molt bé l'Anna. I com tothom educa, els professors ensenyem i eduquem també, però els primers sou els pares. I els pares, com a membres, tant del centre com de l'entorn, sou els principals en aquest tema. Queda clar. Doncs ho deixarem aquí, perquè estem acabant el programa i sempre ja sabeu que el que volem és recordar la frase aquella que ens agrada, que és que compromís, coherència i presència garanteixen molta part del camí. Agrair-vos als convidats que heu estat aquí, senyora Vall, senyor Pérez, al Jaume Collado, a la senyora Fernández, que ens heu ajudat molt i moltíssim a esmicolar una miqueta tot el tema educatiu respecte d'aquest problema, que seria la resolució de problemes a l'escola. I a vosaltres dir-vos que ara vindran les conclusions finals del programa i que nosaltres ens retrobarem la propera setmana amb un altre tema dedicat al món de l'educació. Fins llavors. Els pares podem col·laborar en la resolució de conflictes que hi ha a l'escola. Tinguem comunicació constant amb el centre educatiu. Dialogar amb els nostres fills és fonamental. Ajuda a detectar possibles conflictes de convivència amb els companys. En cas de separació, és important que els pares afrontem la ruptura pacíficament. Estarem educant els nostres fills.